Toni m'ha comentat, diu, en Pere no pot venir i hauries de fer l'oda a la sobrassada. Però en Pere Tàpies ho fa tan bé que jo no m'he atrevit a fer una oda a la sobrassada. Però sí que m'he atrevit a fer una oda prèvia, que és una oda a les matances. Les matances a Mallorca tenen tot un sentit cultural i social. Supos que molts dels que sou aquí heu pogut viure i gaudir, i si no ho heu fet, intentau-ho, de la magnífica obra, el magnífic monòleg decorat d'Antoni Gomila que ha voltat per tots els països catalans. A partir d'aquest monòleg vaig fer un glosat que és això, és explicar un dia de matances. Diu: adormit sent Mateu, au, harmònic despertador, que sense gens de claror ja em fa botir del meu cau. Em sent lliure i som esclau, quelcom ancestral en guia. Podries bocinar el dia que encara no ha clarejat, comptar amb minuciositat cada pas que s'hi destria. Mo mare el té punt, dotada del do de la ubiquitat. N'hi ha que no han arribat i ella ja va escarada. La cafetera enxoscada, la casserola en la llet, les calderes amb foc fet, els budells comprats, cosits. Té tots els passos ordits, sap que és un dia complet. Mon pare no dubta, mon pare dubta, no d'ell, sinó de l'esmolador. Com cada any tot és frissó per fer el primer tall de pell. És conscient que ha tornat vell. Agafa la coradora, però amb l'ancestral penyora a la mida de sa mà, ja sap que jo som allà i amb la mirada empitora. Mon pare em dóna la vida per fer-me tastar la mort. Sent grunyir, espolsa el porc, és l'última embranzida. Tothom fa la mitja, oblida el record d'aquell moment en què un mateix sentiment penetrava i acorava sa joventut i els donava l'eina del coneixement. La sang vessa, més no em manca. La creu senya aquell poal i col·locam l'animal allargat damunt de la banca. Un cop net, cada part franca del porc serà aliment. Mon pare talla i va fent, jo escarejar, ell de dretes. Com sempre, les ganivetes tallen a contracorrent. Saps que de mal d'ensenyar, li confessa el de devora. Fuig, agafa, fet-en fora, deixa'l fer, ja n'aprendrà. Replica aquí en la mà, acarona el meu coratge. Així tot, del seu mestratge, he après gran part del que sé. Un porc s'aprèn a desfer tal com s'aprèn el llenguatge. Tallades cap a la taula, potons, camarots i xulla. On posa els llons, on s'abulla, com s'enganxa cada baula. Per tot hi ha una paraula que defineix tros i acció. És hora de brufaró, de capolar sentiments, de fer els budells recipients i trempar la discussió. Ara ja ho pesen tot en la bàscula més fina. Ai, la mà de sa padrina, cada embosta, cada mot. Ara és allà, amb el cap cot. M'enjussa qualque tallada, de frit, trista i derganada, sense la força d'un temps. Menjam i bevem, moments de dir bauxa assegurada. Tot trempat, el forat fet, la sobrassada, ara helena. Ja anhelam la perxa plena i l'esperit satisfet. Roda el petit, roda el net, cicles generacionals, moviments tan naturals que semblen quelcom genètic, mans, budells, miracle estètic, obres d'art artesanals. Paraules a cada volta, cada llengonissa un mot, matances del porc, de tot. Moment de pau, de revolta, de conversa desinvolta, d'enlairades discussions, de doble sentit pregons, de sexe i pornografia, del sempre, del dia a dia. He dit que basta, collons! Quan pego un crit se m'adona, el silenci és sepulcral.
que no ho saps, tros d'animal, que si s'esclata no és bona, com si fos damunt la trona, li fa el senyal de la creu. I la bufeta sabeu tots els punts de la conversa. Mentrestant, el vell s'esmerça. Seu, seïm i seu. La caldera bull, no vessa. Ja couen botifarrons. Un temps cantaven cançons i ara cantar mos estressa. Hi ha un nom per cada peça, birba, poltrua, colana. En la llengua catalana ja hi som, en sos catalans. Tu no parli d'en Fermans i d'aquella palangana. Ara un grana, l'altre escura, tot perfectament fermat. Com tothom en sent cansat, fins i tot el temps s'atura. En la flaire que perdura, suspesa dins l'ambient, no és un dia ni un moment, és un dia de matances, on cotxes les esperances del perviure de la gent. Dansa exagrada i en Tàpies no és aquí. Ha beneït en Xurí aquest tast de sobrassada.